que havia un menú. La Rosa és clienta habitual del Central Cafè, però avui els guanys del seu dinar arribaran molt lluny. És un dels 50 restaurants a Barcelona que participen de la campanya Restaurants contra la Fam. Cada vegada que un client demana hummus, el plat que aquest establiment ha seleccionat, l'ONG Acció contra la Fam rep una part de l'import. Me parece súper bonita el hecho de tener pues, un punto humano, de poder colaborar y ahora sabiendo pues, que este plato que tanto me gusta colabora, pues cada vez que venga lo voy a pedir. Van decidir participar en aquest projecte tan aviat com el van conèixer. Consideren que és una iniciativa que encaixa a la perfecció amb la responsabilitat social de l'empresa, però també amb el seu client, igual de compromès amb l'entorn. Va ser veure aquesta campanya i em va vibrar. No? Aquesta em va arribar molt a l'ànima, més que rep el tema de l'alimentació infantil. Vale? Crec que s'ha de donar molt de suport amb el que és el futur, no? De les noves generacions, amb pobles desfavorits, i per la part que em toca, no? La part més maternal, no? em toca molt més la fibra. És interessant perquè hi ha gent que, bueno, nosaltres podíem triar o venir aquí o anar a dinar a casa, però hi ha gent que ni pot triar a dinar a casa, no? Llavors, doncs, ja que nosaltres tenim l'oportunitat de triar... Sí, el petit luxe de poder venir aquí i dinar un plat que normalment no ens faríem a casa, doncs col·laborem amb gent que no pot menjar habitualment. Fins al 15 de novembre, en tots els establiments participants, a més, els comensals podran dipositar la seva donació en diverses guardioles. Es tracta d'una de les accions solidàries amb major nombre de participants, més de 500 restaurants arreu de l'Estat. En l'edició anterior es van recaptar 110.000 euros, que van ser destinats íntegrament a la lluita contra la desnutrició infantil. El tractament que ho fem servir al terreny per tractar-la costa tan sols 40 euros i és la diferència moltes vegades entre la vida i la mort d'aquests nens. ¿Cómo puede ser que la gente se muera de hambre? Mario Sandoval, xef del restaurant Coque, és el padrí d'aquesta campanya. En el seu viatge a Kènia va comprovar la tasca d'aquesta ONG, que actualment només pot tractar un de cada 10 nens amb desnutrició. Es calcula que més de 3 milions de nens moren cada any per aquesta causa.